Francesca Cazzini, compositora del barroc, la primera dona que una òpera composà. Feia poesies i va ser una gran cantant. Va viure a Florència, Miquel Àngel va conèixer, a la cort dels Medicis, a la Itàlia dels Palaus. Francesca Cazzini, compositora del barroc, la primera dona que una òpera composà. Feia poesies i va ser una gran cantant. Va viure a Florència, Miquel Àngel va conèixer, a la cort dels Medicis, a la Itàlia dels Palaus.